Els alcaldes de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena i els representants del Consorci de la Zona Franca s'han reunit per mostrar la voluntat de desenvolupar nou sòl industrial al territori. Sindicats i patronal també s'han unit en una imatge d'unitat al voltant del Pla Director d'Activitat Econòmica que s'està tramitant actualment. Jo penso que el millor soci que pot tenir la nostra conca, que és el Consorci de la Zona Franca, una entitat, jo penso que pionera, puntera, innovadora i que té el know-how històric de la gestió de grans polígons que el que fan és crear progrés, generar ocupació i sobretot dotar d'oportunitats al nostre país. Per tant, el que avui els hi volíem anunciar, tots els alcaldes aquí junts, també amb la col·laboració dels nostres sindicats i també de la representant de les empreses, la Unió Empresarial de l'Anoia, dir-los que estem determinats a tirar endavant aquests polígons industrials. El compromís de creació de sòl industrial a la Conca passa per tirar endavant el plantejament urbanístic del sector de Can Morera, uns terrenys que pertanyen al terme municipal d'Òdena i que s'ubiquen al nord de la capital anoienca. No deixarem passar aquest tren, i els hi avanço que aquest tren no el deixarem passar i que, per tant, dir-los que estem conjurats des de les diferents sensibilitats a fer possible que el futur d'oportunitats que aquest territori es mereix i que aquest territori també pot aportar al nostre país serà una realitat el més aviat possible. Tot i que hi ha hagut veus, hi ha hagut persones que discrepen d'aquest futur, nosaltres estem disposats a debatre, a dialogar i a explicar que això és el millor que li pot passar, no tan sols al territori, sinó a les persones que viuen en aquest territori, però també al nostre país. El president del Consorci de la Zona Franca, Pere Navarro, ha posat en valor que diferents sensibilitats polítiques s'hagin unit per crear oportunitats que millorin l'activitat econòmica del territori. Per nosaltres és important que el territori, els representants, diguem-ne, dels ciutadans i les ciutadanes del territori i els representants de les entitats hi estiguin d'acord i tinguem la voluntat de treballar-hi junts. Per tant, nosaltres com a Consorci estem absolutament compromesos amb aquest projecte. És un projecte que en aquest moment s'està desenvolupant el Pla Director Urbanístic, no sé si ho havíem comentat, el Pla Director Urbanístic, i per tant això és imparable. És a dir, el Pla Director Urbanístic ens dibuixa quina forma hauran de tenir aquests espais d'activitat econòmica i a partir d'aquí nosaltres, amb el nostre compromís amb aquest projecte, que és un projecte urbanístic, però que també, com deia, és un projecte social i és un projecte que té a veure sobretot amb les persones, quan estigui això, quan s'estigui desenvolupant, immediatament d'acord amb la Mancomunitat de la Conca d'Òdena, buscarem, de fet ja estem buscant en aquest moment, inversors, estem buscant activitats econòmiques que s'hi vulguin incorporar. Per part dels sindicats, Comissions Obreres i UGT s'han mostrat favorables al projecte. El consideren una oportunitat per dignificar l'activitat industrial de la comarca i han indicat que treballen perquè el model productiu no generi precarietat.